l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un pis que tenim a Jaume I. Si voleu acompanyar, comencem pel menjador. Com veieu, té una gran obertura i li toca el sol. Aquest pis toca el sol a la tarda en el menjador i el sol als matins a les habitacions, aire condicionat i calefacció a gas. Aquí tenim la cuina. Com veieu, està reformat actualment. Han canviat tota la cuina, el parquet, han col·locat els aires. Ara hem estat a la zona de dia i ara passarem a la zona de nit. El pis disposa de 4 habitacions. Aquí tenim la primera, que és individual. Amb el bany per invitats. És un bany petit, però complet, amb plat de dutxa. Aquí tenim un petit rebedor, que tindríem la porta d'entrada, l'accés al pis. Aquí tindríem la segona habitació individual. Aquí tenim el bany, que és amb banyera, aquest és més gran, més complet. I per últim tenim les dues habitacions dobles que queden just a Gran Via Jaume I. I aquesta és la segona. Totes les habitacions també amb aire condicionat. I aquestes són les vistes que tenim en el pis. I això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu en contactar.